Bon vespre, Marc. Doncs aquí el que podem veure són còmics, còmics molt antics. Ens trobem a la segona edició de la Mostra del Còmic de Sant Antoni de Portmany, que enguany està dedicada als setmanaris d'humor d'Espanya de 1942 a 1995. I aquí tenim el col·leccionista, el propietari d'aquesta mostra de còmics. Bon vespre, Joan. Hola, què tal, com va? Bé, què podem dir d'aquests còmics? Què tenim aquí? Bueno, en principi que és una mostra representativa de tot el que es va editar en quant a setmanaris d'humor, doncs efectivament des de 1942, que van començar a sortir els primers, amb moltes dificultats, i fins a 1995, que per un canvi de política editorial es varen acabar totalment. No va sobreviure cap. Aquí tenim, per exemple, els de Mortadelo. Sí, Mortadelo és un personatge que surt el 20 de gener de 1958, en el Pulgarcito, i en seguida va aconseguint una popularitat que en els primers anys l'editorial no se n'adona i de fet no és conscient de la grandíssima popularitat que té el Pulgarcito fins a finals dels anys 60, que se'ls ocorreix fer una enquesta dient als nens que els regalarà una bicicleta, bueno, el típic, no?, que prometien a les revistes, i veuen que Mortadelo guanya amb una superioritat realment aclaparadora a qualsevol altre personatge. El segon que queda en aquesta enquesta és Tipizape, però ja si mateix bastant més allunyat de Mortadelo. I aquí tenim el còmic més antic de l'exposició, és de 1942. Sí, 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 probablement aquest còmic es devia sortir al gener de 1942 i és el primer TVO publicat després de la guerra. El TVO va ser fundat l'any 1917, va acabar l'any 1938, al desembre, poc antes de que les tropes de Franco entressin a Barcelona, i no va aconseguir cap tipus de permís fins a finals de 1941, principis del 42, que va poder reprendre la publicació del TVO. I com va aconseguir aquest còmic? Perquè penso que no serà gens fàcil. No, vaig tenir sort, un amic parlant, que resulta que el tenia i me'l va vendre. Per mi per un preu baratíssim, només em va cobrar 100 euros. 100 euros, i normalment quant costaria? Bueno, és que és un TVO que, a veure, no és que tingui un preu de mercat, a lo millor pues, l'estàs buscant 3 anys i no surt. És el preu que et volen demanar en el moment, però per mi 100 euros és un preu barat, que està molt bé. I normalment on aconsegueix aquests còmics? Home, sobretot a Barcelona, a través de llibreries especialitzades, Mercat de Sant Antoni, i últimament també va molt bé pues, a consultar les pàgines d'internet, Todo Colección, sobretot, on hi ha molts particulars pues, que això que tenen una pàgina i ofereixen exemplars que estan bé, molt difícils, i a vegades amb un preu que tampoc és massa exagerat. I aquí tenim, m'havia dit, un dels seus preferits i que ha aconseguit un dels darrers exemplars fa només 3 setmanes. Sí, exactament. El setmanari Pulgarcito, el Super Pulgarcito, el tenia penjat des de tota la vida d'un TVO. Aquest TVO m'acabava mils d'exemplars, és a dir, no me'n faltava cap. Des de 1947 a 1960 els tenia tots, menys aquest. Vaig tenir sort, el vaig aconseguir i bé, doncs, que estic molt content. Quants còmics pot tenir a la seva col·lecció? La col·lecció sencera global té que sobrepassar els 70.000. I de setmanaris d'humor, dels que es poden veure a la mostra aquí, per uns 14.000. I com va començar aquesta afició per col·leccionar còmics? Bueno, l'afició de fet és de 1968, això ho he comentat altres vegades, que la meva mare em va dur de Barcelona un Tintín, em va agradar molt, em va distreure, i quan el vaig acabar, a l'última pàgina, doncs posava altres títols. Dic, bueno, doncs el que puc fer és, bueno, ja que n'hi ha d'altres, doncs anar-los comprant, i aquest va ser l'origen. Vull dir una cosa que no he deixat mai. Alguna anècdota té amb algun còmic que ha aconseguit d'alguna manera? Bueno, de fet, anècdotes n'hi ha moltes. Molts viatges a Barcelona, per exemple, gent un tant particular, que a vegades és una mica estranya, dic, sempre recordaré doncs, una vegada que vaig estar a casa d'una persona, un senyor andalús, que tenia una casa sumament estranya perquè cada habitació era un pis de la casa. La casa no era horitzontal, sinó que era en vertical. I els TVOs els tenia doncs, a cada habitació hi havia piles de TVOs. Recordo que, content com estava perquè li anava comprant bastantes coses, fins i tot em va convidar a dinar. Va fer una espècie de potatge de patates i unes verdures. Bueno, és un... Molt estrany. Va ser un dia molt estrany. Molt bé, molt